Bon dia a la vida del pingüí, eh? Primer dia a Kyoto, canvi de ciutat. A partir d'aquí ja per mi és tot desconegut. No, jo no vaig venir aquí quan vaig venir a Japó, l'Òscar sí, llavors hi coneix una mica més a la ciutat. Per mi és tot nou, així que ja ara sí, experiència que no conec res de res i amb moltes ganes, moltes ganes. Farà molta calor avui, crec que és un dels dies que passarem més calor. Intentarem sobreviure, però segur que valdrà la pena. I res, seguirem. I el canvi sí que és super notable, que els barris són amb cases petites, molt tranquil, no tens el xivarri de la ciutat. Espais encara més reduïts, tampoc els hi calen tant. L'arquitectura també bastant diferent, molt més antic. Està guai. Estem arribant ja a la primera parada del dia. Ens hem baixat una mica abans de l'autobús que anava a direcció al Kiyomizu-dera, perquè primer volem d'esmorzar i també vam veure que el barri aquest, el diu Sanensaka o Saninsaka, hi ha com una mena de turons, amb tot de caixes de fusta, antigues també, molt no rural, però sí amb una mica d'aquest estil japonès antic. I anem direcció també, aviam si no està molt ple, del Starbucks, que igual ja molta gent coneix, superfamós a TikTok, Instagram i de més, però que diuen que és un dels més bonics del món, i no només per anar a Starbucks, sinó ja per que està ambientat amb una mica el que és un cafè japonès o un restaurant japonès antic, i amb tot en taules de fusta, amb les cadires al terra, que són com coixinets, i res, en si tenim l'oportunitat de poder entrar si hi ha lloc i estar una estoneta per allà. El barri fa pujada, de moment. Durant el Biesa tampoc havíem tingut gaires pujades, però avui ja sembla que comença. És normal també perquè estem una mica a la zona de muntanya d'aquesta regió i res. Es nota ja el calor, no sé quants graus estarem, però igual per uns 30 o així. Però res, és el que hi ha. Si vols venir a l'agost a Japó, si també pots venir a aquesta època de l'any, has d'aguantar, val la pena, però és el que hi ha. La veritat és que vam intentar tornar a llevar-nos d'hora, passa que ho hem fet, però estàvem molt cansats i ens ha pogut el llit. Són igualment les 9 del matí, volíem llevar-nos d'hora per no trobar tanta gent. Són les 9 i està rebentat de gent, o sigui que si vols venir i no trobar-te ningú, ha de ser a les 6 del matí aquí, en peu. Estem pujant ara al Kiyomizu-dera, que és un dels principals temples i atraccions que tens aquí a Kyoto. És un complex de pagodes i temples, amb un balcó tot ple de fusta, és un temple de fusta. I pots veure tot el barri de Saninsaka i pots veure tota la ciutat de Tòquio des de la muntanya, i és un dels jocs més sol·licitats d'aquí de Kyoto. I res, ara ensenyarem algunes tomes. Una de les coses que hem de sortir per aquí, que igual no sabíem, i que tampoc ens havíem informat, pujant cap al Kiyomizu ens hem trobat un hall, com una entrada a un temple petit, que explicava una petita història de qui estava dedicat. I ha sigut bastant raro, donava una mica d'angoixa, ho dèiem amb l'Òscar. És un
temple que està dedicat a una deessa budista, que és la Suigi Botsasu, o alguna així es deia. Que aquesta deessa el que fa és fer realitat els teus desitjos si aquesta persona és sincera, no? O va en busca de la veritat d'una forma honesta i sent respectuós amb els altres. I és un camí, no és molt gran, és com 2 minuts. És tot un passadís fosc i et diu que al final del trajecte et trobes una pedra. I en el moment que et trobes aquesta pedra, l'has de rodejar una mica i diu que mentre estàs rodejant-la, allà és quan has de demanar el desig o la teva pregària sincera perquè se't faci realitat. Sortint és una mica... Ostres, et xoca bastant, és una mica angoixós, però mola. 두 번째 저기 공부인 거밖에 기억 안 나. 세 번째 공부인데人にぶつかってとっても危険。Una altra de les tradicions que també és comú fer aquí a Japó i que hi ha molta gent que és creient budista, no? que fa aquest tipus de rituals són aquestes paperetes que les extraus d'una manera ritual també que pots fer, pagues com uns 100 yens i pots com sacsejar una caixa amb diferents pals, el pal surt per un huequecito, no? Que té la caixa dins i et diuen que no remoguis el pal. Surt el pal, surt amb unes lletres i bàsicament el tio de dins, el senyor que està a la piscina et dona un paper que és el que t'ha tocat. Pot ser bona fortuna o mala fortuna. Si tens bona fortuna et quedes el paper, ha sortit bona fortuna, així que ens el quedem. I si no, ho hauries de posar en aquestes barres que tens aquí, ho lligues perquè es quedi aquí, perquè no viatgi amb tu i que no tinguis mala sort. Bueno, doncs un cop acabada la visita al Kiyomi Frodera, el que vam fer va ser anar cap a la pagoda del temple Hokkanji, que és una de les pagodes més famoses del barri, perquè es veu des de quasi qualsevol punt del barri. Vam acabar també per veure el temple de Yasaka, que és supercolorit, i ens vam dirigir cap al riu Zenkanon, que té una figura d'un Buda que és bastant gran, que es veia des de tot el barri. I també vam acabar de visitar el temple Kodaiji, també pots fer una visita guiada per dins del temple i pots realitzar també una cerimònia del te, que és la millor manera de passar, jo crec que el matí a Kyoto. Més endavant podeu tornar al nucli urbà, on podreu visitar les múltiples tendes que hi ha al centre i acabar el dia visitant de nit el temple de Yasaka Ginja, que és sincerament espectacular i et dona una pau que a pocs llocs de Japó m'ho ha donat. I el barri de Gion, que és conegut pel barri de les geixes, que ja no se'n veuen tantes, però bueno, si tens sort pots veure alguna. I ja està, aquí vam acabar el dia i ja seguim endavant. Primera parada del diumenge, dia 12, avui toca dia d'excursió. Són les 7 del matí, hem vingut al Fushiminari i res, avui tocarà dia d'excursió. Pujarem fins a dalt de tot, esperem no morir, hem vingut d'hora perquè si no la temperatura seria molt bèstia. I res, començarem l'aventura. I aquest santuari està dedicat a la deessa Inari, que és la deessa de la fortuna, i té un carrer ple de toris, és com un camí ple de toris, que cada tori ha sigut donat per una empresa o per algunes persones, i en els dos cantons
de com escrits. Hi ha com uns escrits, és bàsicament de quina empresa ha sigut, o de qui ha sigut, i què estan demanant. Uf. Després d'una bona estona ja està fet, Quin camí. Bastant empinat, I amb la calor que fa, s'agraeix un ventilador, Però bueno, ja camí fet, només toca baixar. És un camí dur, però bueno, està guai si a més ho fas perquè és la teva religió, les teves creences, les teves tradicions, com la gent d'aquí de Japó. Arriba a ser una satisfacció brutal, és com pujar a Montserrat per nosaltres, és aquest tipus de rituals. Està guai. Passa que hi ha molta calor. Molta. Ôi, nó nghịch đã giờ quá. I aquesta és la diferència entre venir a les 7 o venir a les 9. Que a les 9 inclús encara és d'hora. Però si vens a les 7 no et trobaràs a ningú. Ara vens a les 9, està tot el camí per pujar, ple de gent. I també els camins del Toris, hem d'intentar fer fotos a la baixada, impossible. Un munt de gent fent cua, pujant. Sí que és millor potser matinar i patir matinar i no patir pujant, que patir pujant amb tota la gent, fent cua i anant més lent del que igual pots anar. Així que res, si voleu vindre, almenys que sigui a primera hora i no haver de patir després. Després del Fushiminari acabem d'arribar al que és el Palau Imperial de Kyoto, que era l'antiga residència de la casa reial de l'emperador d'aquell moment de Japó, abans que estigués traslladat tot a Tòquio. I és un parc enorme. Si voleu l'entrada està just al final del parc, a la part del sud, si vens del centre de la ciutat. Està molt guai, sembla que per fora estigui tancat, està tot emmurallat i dins tens el que és el palau o les estàncies que eren, de l'emperador. No sé si hi ha un número limitat de visites, perquè ens han posat un numeret. Llavors no sé si és perquè hi ha un número limitat i no et deixen entrar o és simplement perquè sàpiguen quin número ets. I és com una ruta a peu. Hi ha puestos que no pots entrar perquè suposo que estaran preservats per la privadesa, però la resta està guai. Bueno, va, últim dia sencer a Osaka, a Kyoto. Ens atropellen. Després d'un dia intens, que ens vam llevar molt d'hora, avui hem decidit, bueno, no és que hàgim decidit, sinó que el cos no ens ha donat i ens hem llevat una mica més tard, que també el cos també ens ho demanava una mica i ens ho mereixíem, no? Descansar una mica més. Sí, ens ho mereixíem, perquè ahir va ser intensito. Després del Palau Imperial vam anar a dinar a un ramen que no ens esperàvem que la sopa fos de peix. A mi em va agradar, a ell no tant. Vam anar a fer una siesta també, avui va ser dia també de siestecita. Vam anar a fer una siesta a l'hotel i vam tornar pel centre, per passejar pel carrer o pel barri de les Geishas i per veure també una mica Kyoto de nit, que és una altra cosa que, si podeu, heu de venir a passejar per la nit, pel centre, perquè és una passada. És tot molt maco, les llums molt tènues, tot de fusta, sembla que estiguis de sobte en un poble, un poble d'estiu, i que no hi hagi tanta gent com hi és visquent a Kyoto. I res, vam tornar a sopar ramen, que diuen que és dels millors. Estava bo, tampoc es va semblar tant, però bueno, com aquí proves tants i tens diferents sabors i tothom ho fa d'una manera diferent, no saps ben bé quin és el millor, però tot i així coincidim en que el millor va ser en el que vam provar un dels primers dies a Tòquio, allà a Kasaka, que estava molt bé. I de casualitat. Sí, que no ens esperàvem i vam mirar a Google Maps ramens i tal,
hi havia 2 minuts caminant de l'hotel i és, de moment, el millor que hem vist. Ara mateix ens dirigim al Bamboo Forest de Arashiyama. Visitarem també el Templo Dorado, que també tenim moltes ganes d'anar. I després de la tarda, després de dinar, potser que fem algun temple més, el castell de Nijo, o visitar alguna part que no hàgim visitat, o el que ens doni el dia. I res, ja anireu veient. Bueno, va, última parada del dia perquè potser tenim un imprevist que no hem comptat perquè s'apropa un tifó i potser demà no hi ha trens i potser hem de sortir avui cap a Osaka. Tenim temps, que és el bo, així que de moment anirem sobre el plan que teníem pensat, que és el Templo Dorado, el Kinkaku-ji. Hem anat abans al Daikaku-ji també, molt maco. No hi ha turistes, és un recorregut per un antic temple i val molt la pena, almenys tens un espai molt zen. Repeteixo, no hi ha turistes, estàs gairebé sol i s'estava a la mar de bé. Potser avui no hi havia turistes perquè no hi van, però és una recomanació personal, que si voleu anar ho podeu posar a la ruta. I res, ara entrarem al Kinkaku-ji i veurem què fem després, si hem de fer maletes o ens hem de quedar o què hem de fer. Afortunadament és només un dia que passarà. Llavors, perdem un dia, sí, però jo què sé. Almenys per dormir a Osaka o per tenir un puesto per dormir aquí. Que el de Kyoto ja ho tenim tot fet i si no demà estem un dia més a Kyoto i perdem. I sí, torno no a estar al Japó. Aquí sí, aquí no. Hòstia puta. No, res, que al final vam haver de marxar corrents cap a Osaka perquè el dia següent no hi havia trens i no ens la volíem jugar a esperar que hi hagués algun miracle i hi hagués un tren. Llavors el que vam fer és cancel·lar la nit de Kyoto que teníem. Com dèiem abans, ho teníem tot fet quasi, potser haguéssim preferit alguna cosa, però bueno, per mala sort no ho vam poder fer. El que sí que vam acabar de visitar el Templo Dorado i vam pujar a la torre de Kyoto, que sincerament bastant recomanable, perquè es veu tota la ciutat, tots els barris, i a part també en un bon dia s'arriba a veure la ciutat d'Osaka, passa que clar, com s'apropava un tifó no la vam acabar de visualitzar des d'allà. I res, ja acabem aquí la visita a Kyoto, per mi la ciutat que més em va agradar de Japó, o clar que encara hi ha un munt de ciutats que no són les típiques, però per lo que jo vaig veure, la pau que et donava anar als temples o caminar pels barris, sí que és veritat que hi havia gent, però tenies també els teus racons, no? de pau i tal, que bueno, són també de valorar en un viatge tan llarg i que et passes tantes hores caminant i de més. Tenir un moment de pau i tranquil·litat que puguis descansar també, perquè també les vacances estan per això, perquè et mates a caminar, també una mica de tranquil·litat està molt valorada. I res, següents vídeos ja cap a Osaka. Merci!